Olot Motor ha rebut l'onzè trofeu que acredita aquesta concessió com a guanyadora del Premi Nissan Global Awards 2019, que degut a la pandèmia no es va poder entregar l'any passat. Es converteix així en el concessionari de la marca més premiat de tot el món i de la història de Nissan. Aquest premi és el més important que atorga la marca als seus concessionaris arreu del món. De fet, només 160 dels 4.000 que té Nissan han superat aquest any els reptes que presentava el Global Awards. L'entrega de premis, que es va fer ahir la tarda de manera virtual, va comptar amb la presència de Bruno Matucci, conseller director general de Nissan Iberia. A recibir este Nissan Global Award va mucho más de la entrega de un trofeo, porque supone mostrarse ante todos con el distintivo que acredita al concesionario como la élite de la red Nissan a escala global, en base a varios parámetros: eficiencia, calidad y, sobre todo, profesionalidad del equipo. En Olot Motor, su mejor activo son las personas. Ganar 11 veces el Global Award de los últimos 15 años es un sueño que nunca me hubiera imaginado. Solo es posible gracias a una fuerte apuesta por la calidad, una gran vocación de servicio y mucha constancia. Es un trabajo de equipo en lo cual lo más importante es el cliente. Aconseguir el premi implicava superar el percentatge mitjà de vendes a nivell nacional o obtenir els majors índexs de satisfacció dels clients en el procés de venda i postvenda.